Bueno, Laura Redondo, primerament hem de felicitar-la perquè ha guanyat el seu 6è títol, el seu de campiona d'Espanya, amb martell. 68, darrerament has començat amb 66, 67, ara estàs amb 68. S'ha quedat curta, no, la temporada? Sí, no, al final és això, el que et contava abans fora, l'hivern ha sigut molt dur, molts problemes de coco, després vaig començar a arrencar una mica, no? Vaig trencar l'obliqua, llavors ara el que passa és que em falta un mes, llavors és que milagros a Lourdes, per dir-ho així, no? Ojalà aquesta temporada, en comptes d'acabar el 30 de juny, acabés el 30 de juliol. Jo crec que seria una altra cosa, ja al meu cap seria una altra cosa, estic començant a agafar confiança amb el martell, agafant coses tècnicament, llavors és que és el que hi ha, és que no puc fer més, és que de veritat. O sigui, porto tot l'any a contracorriente, llavors és que no puc fer més. Almenys que aquestes sensacions de ganes que hagués continuat la temporada un mes més, que es quedin guardades per l'any que ve, que tenim un Mundial, no? Sí, bueno, sí, tenim Mundial, hi ha també la Copa Europa de Nacions, que és a Madrid, llavors el meu objectiu és la Copa Europa de Nacions, el Mundial si arriba bé i si no arriba pues, també, però jo espero que sí. Llavors la meva intenció és això, en la Copa Europa de Nacions, intentar agafar un altre cop sensacions, agafar ritme i a veure què tal. Moltes hores a les federacions, que sé que continuaràs. Sí, continuo una setmaneta més. I punt final serà, no? I punt i final, ja no puc més, estic esgotada. Tinc una ganes de marxar de vacances i porto tot l'any, no puc més. Bueno, doncs a descansar amb el títol a la butxaca i amb moltes ganes per l'any que ve millorar les prestacions. Gràcies. Gràcies.